compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el Casal. Què tal? Bona nit, benvinguts a este casal de Telesafor. Avui, ja divendres, estem en l'antesala de les falles de la Setmana Grande, les falles que està ahí ja i que nosaltres des de ací, des del casal, desitgem a tot el món que està veient-nos que les gaudisca. Però les falles en si, ací a la ciutat de Gandia, no podrien ser completes sense l'ajuda, sense la part fonamental, no? L'estructura, que és eixa federació de falles de Gandia. Tots els membres i tot la gent que la conforma i que fa una gran tasca durant la resta de l'any per a que siga possible precisament que es facin i es desenvolupen tots els actes, no només en la setmana de falles, sinó la resta de l'any. Per això anem a presentar a tres dels membres de la Federació de Falles que han volgut estar en el nostre casal pràcticament per acomiadar-lo, no? Així que anem a presentar-los, anem a començar per el delegat de festes de la Federació de Falles, Borja Bover. Bona nit, Borja. Bona nit. Què tal? Benvingut. Gràcies. També tenim a la delegada de comunicació de la Federació de Falles, que bueno, tenim una estreta relació, ja que ella ens ajuda moltíssim a gestionar totes les entrevistes, actes, etc. Lídia Morant, bona nit, Lídia. Bona nit. Benvinguda, gràcies per estar ací esta nit. I, per últim, el delegat de Jocs, un dels delegats de Jocs. Tenim a Estela Castilla per un costat, però també està Sergio Avilés per l'altre, que ens contarà moltes coses d'esta gran família de Jocs que heu conformat allà a la federació. Què tal, Sergio? Bona nit, benvingut. Bona nit, José, gràcies. Bueno, conteu-me un poquet, perquè a mi m'agradaria saber, comencem per Borja, m'agradaria saber un poc la tasca que feu, perquè no és fàcil, no?, organitzar, preparar. Tu, en delegació de festes, més complicat encara, perquè tot és complicat, però en festes, no? Organitzant un poc tots els events per a que tot isca, per a que tot funcione. Quin és el treball que feu durant tot l'any? A veure, venim ja d'uns anys que ja, com si diguem, que ve rodat un poquet. Sí que és de veres que estos mesos de estes últimes falles, per culpa del Covid, sí que hem tingut que treballar un poquet més el dia al dia i canvien moltes coses. Però bueno, entre tots ens ajudem allí i ja el dic. I endavant, no? Clar, perquè vosaltres sou un equip de gent, molta gent. Quants sou en total de gent en la federació? Som 19. 19 persones. Cada una en la seva tasca, imagine. Sí, però entre tots ens tirem una maneta. Quan, per exemple, Sergio en xoc, si necessita una maneta, sempre demana ajuda, jo li tiro una maneta, o Lídia també per la part de comunicació. Està tot lligat. La comunicació, festes, té que passar-li comunicació perquè sàpiga la gent. Xocs també té que passar-li comunicació perquè la web tinga la informació actual. I això, entre tots, mos tenim una maneta. Per exemple, comença un exercici, acaba uno, ara el 9 de març, comença el 20 de març un nou exercici, bueno, el 21, deixem descansar el dia 20. El dia 21 comença un nou exercici, i com es planteja, per exemple, des de la delegació de festes o qualsevol, com es planteja un poc l'inici d'un nou exercici? L'inici és fer el calendari anual, per almenys per tindre una previsió de tots els actes que vas a tindre durant l'any, i que primer té que aprovar-lo l'assemblea. I a partir d'ahir ja vas treballant acte a acte, i menys la setmana fallera i cabalgates i tal, que se fa tot un bloc, se prepara i s'explica als delegats de festes. De normal, els delegats de festes mos tiren una maneta, els delegats de festes de cada falla. Com he dit abans, per culpa del Covid enguany ha sigut diferent, ha sigut més els presidents, per culpa de l'aforo de les reunions, han tingut que ser més els presidents que s'han tingut que fer càrrec de la situació. Però si no, un any normal, els delegats de festes fem pinya entre tots i també preparem el programa perquè sentir els punts de vista també dels fallers. Nosaltres podem tindre un punt de vista molt superficial, però cada falla té la seva identitat també, que fa
té les seues coses i potser no pots solar per coses que potser tu no te poden venir al cap. I com es posa d'acord en les comissions per a coordinar un poquet totes aquestes trames? També les comissions saben el calendari poc variar. O sea, els actes oficials són els que n'hi ha i ells potser sí que se solen preguntar quin dia més o menys és la presentació de la Fèria Major? Perquè tinc que fer un acte i necessito saber. Però sí que estan pendents de saber els actes, que també saben que hi pot caure alguna cosa, que no és que tu li vagis sola per les coses. Que es poseu un poc d'acord i tot va funcionant. Lídia, en el teu cas, la teva delegació en el tema de la comunicació, conta'ns un poc, perquè també és una tasca complicada, la veritat. Ahí hi ha molt que lluitar. Conta'ns un poc el que feu. Sí, a veure, com diu Borham, tots som un equip, encara que cada un pues, podem tindre alguna tasca més específica, però tots ens ajudem. En mi està Isabel Martínez. Ella m'ha ajudat un muntó en les xarxes socials, en comunicar-nos amb vosaltres, premsa, televisió, perquè tot puga arribar a tots. Uh-huh. I així na que, pues, el que dia, que la web estigui actualitzada, que el Facebook, l'Instagram... És una tasca complicada. No més sols... que res perquè són hores, no? Que vos lleven de la vostra vida personal dedicades exacte, exclusivament, altruistament, al món de les falles, no? Això anava a dir que al final nosaltres també tenim un treball, tenim una vida i li dediquem moltes hores a les falles. És de veres que ho fem molt a gust, però sí, són moltes hores de treball que no es veuen per a que pues, quan arribi un acte o quan arribi qualsevol cosa, tot el món puga enterar-se encara que no hagi anat a aquest acte. Uh-huh. És a dir, que es fa un planning, imagine, de tots els actes que quan comença un exercici i ja des de comunicació vosaltres un poc organitzeu a nivell logístic el que és tot per a que tot el món sàpiga, no? Exacte. Com funciona. No? Solem recordar la premsa i un poc l'agenda d'aquesta setmana per a que ells també es puguen organitzar, si tenen que vindre o qualsevol cosa. I entre Isabel i jo, pues, ens arreglem, preparem els textos i ho preparem tot, programem per a que tot estigui a punt en les xarxes socials i la gent ho pugui saber. Uh-huh. Els jocs, que important, i que hem tingut la setmana passada, el passat divendres, la final de truc masculí i femení, però per arribar a aquesta final, hi ha una feina, Sergio, bona nit, que és increïble el que feu. Com feu i com organitzeu a tantes falles per a que tot el món, tot estiga controlat? Quina és aquesta feina que feu? Pues la veritat és que, bueno, com has comentat Estela, ajuda'm també. Nosaltres comencem en el mes de juny i juliol a preparar-ho tot. Calendaris, actes, tot el que va ser el campionat durant tot l'any. Després comença en el mes d'octubre i portem des d'octubre fins a febrer, com vas comentar, que la setmana passada eren les finals, totes les setmanes, dimarts i dijous partides, i bueno, estem passant les classificacions totes les setmanes, i res, la veritat que és estar en contacte amb els 23 delegats de xocs per a que també ens tinguin una maneta i que pugui ser el millor possible. Perquè com funciona? És a dir, les partides s'organitzen en les falles, en els casals de les falles, o cada cap de setmana? Com comença? En octubre, per exemple, comença de quina forma? Com és? Pues en guany hem tingut el tema del Covid, que ens ha canviat un poquet la forma de jugar, perquè sempre ha sigut cada dia es juguen un casal i juguen el grup sencer en aquest mateix casal, però també pues, bueno, les relacions entre els jugadors i les falles, pues, que vaig a tot bé. I enguany hem tingut que separar i sols es juguen en el casal d'una falla per el tema del Covid. Entonces, bueno, cada dia es juguen un casal i així està en octubre, novembre i desembre i després passen ja les eliminatòries. Les eliminatòries, per norma general, es fan en el museu faller, però com estem comentant del Covid, s'ha tingut que continuar en el casal de les falles. Com funcionen? Hi ha una classificació quan són les partides i d'aquesta classificació van passant a semifinals o com és realment l'estructura base del campionat de jocs? Sí, estan separats en dos grups, que en un grup, per norma general, si participen les 23 comissions van 12 falles i en un altre grup van les 11 restants i després els primers classificats d'aquesta primera lliga es classifiquen directament per a semifinals. És a dir, en el moment que queden primers ja saben que tenen un banderí. Uh-huh. Val? I després, segon, tercer i quart i quin de cada grup,
juguen unes eliminatòries per arribar a aquestes semifinals que ja tenen, aconsegueixen el banderí, i ja pues, en aquestes semifinals ja és lluitar per a veure si poden guanyar i arribar a la final. I a més, en aquests darrers anys heu afegit més campionats per a juvenils, per a xiquets, no? Per a que participen... I el BAC, el BAC. Sí, el BAC juvenil mixt. És una tasca important perquè controlar els nanos per a que... clar, perquè hi ha gent que és més menuder, no? Que acaben de començar i és un repte per a ells, una il·lusió... I... No és la cantera, si exacte. No l'alimentes, pues es perd. I ens faltava el campionat de BAC, que sempre estava com només les dones, i ho van proposar i van dir, pues provem-ho, i es va fer. I un èxit, que quasi... Sí. Quasi més que el truc, sí. Van vindre de xiquets, d'equips. Bueno, imagine que també les falles s'implicaran, no? Per a que els nanos vagin, facin convoy i no sé, siga un poc la xispa, no? Imagine. Sí, tenim els delegats de xos que estan tots els divendres ensenyant tant els del truc com el del BAC per a que puguen fer el que està comentant Borja, un poc de cantera, perquè al final, si no cuidem els xiquets, al llarg dels anys es perdrà la tradició del truc i del BAC. Èxit total en els jocs, ja ho han comprovat. I ara conteu-nos, com és una reunió en la Federació de Falles quan, imagina que teniu moltes idees, no? Borja, tu tindràs idees, anem a fer això, anem a proposar... Com és una reunió que no s'entera ningú, només vosaltres? Dintre de allí en el Museu Faller, en el president, en el vicepresident... Com s'organitzeu? No sé, conteu-nos alguna anècdota, alguna coseta. Pues, com qualsevol reunió. Quedem i... Ara, per culpa del Covid, ja t'he dit que hem anat més acte per acte i hem anat un poquet més apretats, sentant-nos mirant només aquest acte i a lo millor començar a veure un poquet el que ve després. I simplement adaptar-nos a les normatives, que ja teníem prou, i les idees enguany han sigut poquetes perquè ja dic que com hem anat mirant més la normativa, el que ens deixen fer, el que no, i tot això, no hem pogut... fer res fora de lo que tenien fet com a normal. Però, per exemple, en qualsevol reunió, vosaltres proposeu o aproveu vosaltres entre els que sou membres de la federació o es poseu després a l'assemblea perquè ho aproven? Com funciona? Sí, a veure, hi ha coses que la federació per si soles no podem decidir, són coses de totes les falles, i que portem a l'assemblea. Però per la resta sí que entre tots... La veritat és que ens posem prou d'acord, tots podem proposar coses, la veritat és que el president Telmo és un home i nosaltres podem proposar i opinar el que vulguem. I és que som un equip, de veritat, que treballem mà a mà tots i bueno, les reunions pues, al final acaben seguint també... un moment de desahogo de la setmana. Clar, perquè quan passa un acte, imagina't, cavalcada, campionat de jocs, quan acaba un acte feu una valoració. Una valoració, sí. Per a millorar, imagina't. Per apuntar-nos per l'any que ve que podem millorar, també parlem amb els delegats de festes o de jocs, depèn de l'acte, i diguem, com ho vull? Què tal? Ens ho apuntem i l'any que ve pues, ho treballem i ho tirem avant. També el que has dit tu és el que no es veu. El que no es veu darrere és que nosaltres fem... fem rodar els acords d'assemblea, fem que isquen els acords d'assemblea, que no és que la Junta diga, és que no. Se fa aixina, perquè veig la Junta, no? Hi ha molts acords que són de... Consensuats en l'assemblea, no? I que es poden a terme. Que arriben a terme, que a vegades mos portem galtades que no són nostres, com el que diu. Clar, perquè quin de tots els events que feu en el que organitzeu és tal vegada el més complicat, el que... A millor la gent no es dona compte, però esteu en els nervis a flors de pell perquè té que eixir... Tots els que tinguen que veure en concentració de gent, horaris, i són els més tensos que tenim tots, que els delegats, les falles, també agarren aquesta atenció, que és normal, nosaltres ho entenem, però també volen que ells entenguin que nosaltres no ho volem fer a males, que a vegades pues, pot eixir millor o pot eixir un poc pitjor, però que és un poquet de donar de cada un. Però imagina que, per exemple, se m'ocorreix, no? La cavalcada, que és un acte multitudinari, o la frena, és a dir, ahí sí que esteu tots connectats, no? Per a que...
com que hi ha? Teniu una reunió prèvia? Sí. Feu un poc la distribució de cada un on té que estar? No? Ahir fem un boceto de com serà l'acte, les hores de concentració de cada falla, mos distribuïm tota la federació per tot el recorregut, per a que si passa qualsevol cosa en qualsevol carrer, pues estem uno de nosaltres per a poder... Sí, per a algú propet del recorregut. I no res, això se li passa als delegats per a que ells també mos ajuden, encara que ells estan en la eixida, mos tenen que ajudar a l'hora de que tot estiga coordinat, que no arribi, que tinga que ser una falla i no estiga, que... I que ells cuiden també del seu grup de fallers, perquè és el que tu has dit, és un acte molt multitudinari en la que coordinar a molta gent és molt difícil, que poses uns horaris que un any poden eixir molt bé i l'any que ve pot ser una catàstrofe. És que això mai podem saber-ho. Cert. O les inclemències del temps també. Clar, és que no podem saber mai si una falla porta 100 falleros o l'any que ve porta 50. Això són coses que poden comparses, passar. Comparses, carrosses, baix. Clar. És que cada any és diferent, cada falla, ni siquiera la mateixa falla, te pots fiar d'un any per un altre, perquè pot variar l'estructura de la cabalgada, per exemple, i variar-te. I tu haver pensat més o menys l'any passat, però tu variar que en comptes de tindre un bany de T3 i fanfaroneig i tot això, entonces es lo más tenso que puede hacer. Claro, y por ejemplo, me pregunte, un acto multitudinario como la frena, por ejemplo, ¿no? Ya un contratemps, en el sentido de que el horaje pinta muy mal. ¿Cómo reaccioneu vosotros o quina marge de reacción teniu para cambiar-ho tot i per a transformar el que podria ser una ofrena, i ja heu tingut alguna experiència, un altre tipus d'ofrena, no? O de crida, o no sé, se m'ocorris molts altres. Quin és A vegades n'hi ha temps i a vegades no n'hi ha temps. Igual que el temps pot variar molt ràpid o ja veureu negre i ja no fa falta ni esperar-te el mateix dia. Se veu tan clar que demà ja no vas a poder fer l'acte i tens més temps de reacció. Què va passar en la crida, per exemple, que pintava que sí, que no, que sí, que no, entonces no van pensar ni siquiera un plan B, perquè és que tampoc n'hi havia un plan B. No n'hi havia una previsió de pluja, no, era o se feia o no se feia. O s'aplaçava o... Perquè no n'hi havia així un plan B. Altres vegades sí que s'ha pogut planejar i hem dit, pues mira, però no ho decidim ni siquiera tampoc nosaltres, reunim els presidents d'urgència, que moltes vegades ha passat això, que ens veiem a tal hora en el museu, reunió d'urgència. I ese mateix dia, no? De l'acte. El millor, la cabalgata, a les 9 del matí, ens veiem en el museu. Es posem, què fem? Ens arrisquem, ens esperem a les 12 i ens tornem a veure. Pues, vale. O no, anulem directament, ens veiem la setmana que ve. Molt bé. Que no és tampoc una cosa que hi ha matros. Fum. Sí, perquè alguna anècdota haureu tingut, no? Sí, de que conteu-nos alguna coseta, alguna situació crítica, no per agobiar, simplement per, com a experiència que ja ha passat i que ja podeu dir, bueno, la que vam passar aquella vegada. Se'n recordeu de alguna en concret? Home, la més recent és la crida. La crida va ser... Vam estar pendent molt del temps. Va ser tensa. I tu saps, sí, també, molt tens, però al final va ser tot bé, no? Que és el resultat positiu, no? Vam valorar així també un poc ganes de falles de començar la crida, molt mal temps o poc mal temps, van dir, no pinta molt mal temps. També totes les previsions que teníem, les que miràvem, les que demanem, que no només que nosaltres mirem el mòbil i mirem, mira, me marca ja. Nosaltres tenim els nostres mitjos per anar mirant, gent del mar, que mos informa del port, també, del port, que també mos tira una maneta. Entonces, intentem valorar un poquet. En la crida, per exemple, que esperamos, marcava que si a les 7, a les 8 parava, que al final va parar a les 9. Mira, pues, lo que parla tantes vegades, si pots dir bé, mal, la sort és que no va diluviar, que era un xirimiri així que aguantable, sí, d'aquesta manera. Sí, que no era forma de suspendre. No era un poc, anem a aguantar un poquet, i entre tots pues, van decidir que continuar, sí. I van traure i al final... Creiem que vaig ir dins del mal bé. Lo que estic comprovant, Sergio, és que sou una gran família. Independentment del treball, de la tasca, al final són 365 dies de treball, de feina. Imagina que tenim una reunió a la setmana, dos, depenent dels actes, no? Sí, com tu dius, són 365 dies i estem, bueno, passem molt de temps junts. I bueno, tenim els nostres ratos de rises i també de treball, que treballem
però n'hi ha setmanes que tenim que veurem al millor dos o tres vegades, mm-hmm. tenim assemblees, reunions de festes, de xocs, n'hi ha setmanes que, i més ara cara cap a Fallers, mos veiem prou. Mm-hmm. Quin és un poc el repte de la setmana fallera que està a punt d'arribar? Quin és un poc l'objectiu de la federació? Imagina que lliguem bé les coses, però a banda d'això, quins altres objectius té la federació? Perquè segur que a nivell personal tindreu algun tipus de ganes d'algo. A veure, jo crec que és algo de tots, és poder viure unes falles normals. Mm-hmm. Després de tot el que han passat, jo crec que les falles de la renovació, del reviure una altra volta tot i que, sobretot que isca tot bé, que el que han plantejat i el que hem pensat que és millor per a tots, que isca bé, uh-huh. perquè al final són moltes hores de treball, que és el que hem dit, però clar, eixos dies també volen gaudir de tot i que isca com han plantejat. Porteu molts anys ja vosaltres, tant Borja com Lídia com Sergio, al front de la federació. Durant tots aquests anys, en què se quedeu? Se m'acorris la gent, la recompensa emocional, o què és en el que se quedeu? Perquè durant tots aquests anys han passat molta gent, han passat molta familiars, cordones, falleres majors... Mm. És a dir, en què es quedeu, si teniu que quedar-vos en alguna cosa? Jo crec que me quedaria en que veus les falles d'una altra manera. Quan estàs en la teua comissió, és la teua comissió i vas a per els banderins i tal. Uh-huh. I quan estàs així és quasi com que eres de les 23 falles, perquè al final acabes coneixent a tota la gent de cada falla i te sents part a vegades a ratets quan vas a visitar-los. Uh-huh. I tal. I és el punt de vista que de veure-ho diferent, que fins les corts també ho arriben a veure, perquè a mi m'han dit, ostres, des d'ací es veu diferent, no es veu tanta la millor confrontació, entre cometes, d'anar pel banderí i tal, sinó més una festa d'entre tots. Mm-hmm. Jo ho veig així, no? Coincidiu vosaltres dos? Sí. Totalment. Mm-hmm. És a dir, que al fi és un tema emocional, no? Més sí. Que... Mm-hmm. Sí, que estem en la federació per això, per ajudar les falles i a la festa de les falles, no mm-hmm. per estar com estaries en una falla, que és... A lo mejor alguno está pero los días de festa uh-huh. y que no se entera ni de lo que pasa el resto del año. Vale, que no son fallers de 4 días, vaya. No, que... Bueno, imagine que ya per davant la semana fallar a tope, molta feina. ¿Teniu temps també per a divertir-se, per a passar-ho bé? A banda de tot lo que és els actes fallers, teniu temps per a gaudir? Jo sé que Sergio este any està en la cort de la fallera major, però a banda, independentment, teniu temps per sí. això? Sí, i traguem horetes d'on siga per passar-nos-ho bé, pegar-nos unes risques que al final, si no mos riguem de lo que passa o de nosaltres... Tenim lo bo i lo ruïn de les falles. N'hi ha falles que es queixa de m'ha tocat enguany la primera. I n'hi ha qui diu m'ha tocat l'última. Nosaltres som el primer i l'últim. I no acabem fins que no acaba l'últim. Que no se'n vagi tot el món i no tornem als nostres casals fins que no acaba tot. O sea, però al final traguem el hueco per anar a veure la nostra falla, estar un ratet d'allí. Precisament això anava a preguntar-vos. És a dir, teniu temps per anar a la vostra comissió, per ajuntar-vos en la gent de la vostra falla o ho deixeu ja en segon plano? Home, no li podem dedicar el temps que li dedicàvem antes, però sí que si tens 5 minutets pues t'apeteix arrimar-te abans d'anar-te'n a casa o abans d'anar-te'n a esmorzar, passar i saludar, sí que traguem ahí uh-huh. els minutets per a poder anar. És una experiència estar ahí en la federació, en tot el que comporta i sobretot quan ja porteu prou de temps. Repetiríeu? Vos agradaria continuar? Quina és la vostra experiència que tragueu? Lídia em posa una cara com... Vinga, Sergio, comença tu. Home. A veure, és una experiència que jo recomano que este que viure, com ha dit Borja, però bueno, ja quan acabi la legislatura ja valorarem perquè requereix molt de temps. Mm. Al final també tens les teues coses personals, hobbies, tot, entonces tens que dedicar-li prou de temps a les falles i tens que valorar tot. Lídia, en el teu cas, tu que tens una xiqueta, igual que Borja, que sou pares de família, com ho porteu? A veure, van començar en unes circumstàncies familiars i acabarem en unes altres. Però és el que ha dit Borja, es viu les falles d'una altra manera i jo crec que tot faller, eixir de la teua falla i veure el món faller des d'una altra perspectiva és molt enriquecedor.
I sí, per supost, acabarem legislatura i, I bueno, ja veurem. Borja, tu igual? Sí, jo igual, per el que t'he dit abans, es viu d'una manera tan diferent que jo, sí, jo soc de la comissió, però me sent de les 23, si intenta ajudar a les 23 quan li tenen alguna una necessitat, entonces sí que m'agradaria continuar perquè es viu diferent, és Bueno, pues esperem que es falle, sobretot que no ploga, per favor. No, per favor. Ho desitgem, portarem a Santa Clara tots els ous que facin falta i més. I donar-vos les gràcies per haver vengut així al casal, per tancar-lo pràcticament, encara que esperem les visites de les falles majors, però vos agraeix molt que hàgiu vingut per a donar-nos un poc aquest punt de vista que ningú coneix, que la gent pensa que les coses es fan soles i soles no es fan, però tots els actes requerim un equip de gent com el de vosaltres. Enhorabona per aquest equip. Gràcies. A gràcies. Borja, Lídia i a Sergio per haver vingut esta nit així al casal. Bones falles, als tres. Igualment. Gràcies a tots vosaltres per haver estat així a este casal de Telesafor. Recordem, el proper dilluns tancarem definitivament en pany i clau el casal amb les entrevistes de les dues falleres majors de Gandia i ja sí que tornarem el proper any. Així que, fins al dilluns, gràcies i molt bona nit a tots. Compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el casal.